La sala de actes López Trigo, del Consorcio Hospital General Universitario de Valencia, ha acogido el ingreso de Arcadi Sacramento Real Romaguera en la Academia de Enfermería de la Comunidad Valenciana. Es una persona que bueno, pues tengo amistad con ella, lo conozco, sé cómo trabaja, sé, cómo sabe, sé dónde ha investigado, cómo ha investigado y qué ha investigado y por tanto es un motivo de satisfacción como presidente de la Academia que se incorpore un académico de la, de la talla de Arcadio. Arcadi Real es el miembro número 27 de un total paritario de 100 previstos desde la fundación en 2018 de la Academia de Enfermería de la Comunidad Valenciana. Yo que yo considero que puede aportar Arcadio es serenidad, experiencia, y sobre todo sabiduría y perspectiva de, de futuro. El nou membre de l'acadèmia, jubilat i doctor en infermeria des de 2016, ha dut a terme la seua dilatada trajectòria professional durant 45 anys a l'Hospital General de València. En estos momentos eh, no sé realmente si soy capaz de valorar todo lo que significa ser académico. Humildemente, yo creo que es un momento muy importante de la meva vida. Creo que es el colofón de lo que puede ser la vida profesional i la vida en, una, en un sentit ampli de la paraula. Sí, me sentís molt orgullós. El discurs d'ingrés del doctor Arcadi Real en l'Acadèmia d'Infermeria de la Comunitat Valenciana ha versat sobre l'assistència sanitària a la València dels segles XIV-XV l'obra de Gilabert Jofre. Vaig a parlar del pare Jofre, el que significa el pare Jofre dins de la sanitat, que crec que poques voltes se li ha donat el valor que té aquest home. No com a Flare, no com a Mercedari, sinó com a home que sap veure que el fol, que la persona que té una malaltia mental, és un malalt. I com és un malalt pot tindre cura. I això ho pensa ell en una època que estem cremant a la gent que no pensa com nosaltres. Vol dir, és realment important com això home planteja un gran canvi. La laudatio, o discurs de benvinguda, ha estat realitzada per Francisco Faus, amic i gran coneixedor de l'abundant activitat professional i investigadora d'Arcadi Real. Reunís, a part a banda de la seva experiència, és un home ja jubilat, pareix ser o sembla que diguem, els acadèmics devien ser figures reconegudes ja per la seva història, la seva experiència i evidentment, evidentment pel seu currículum. Els plans més immediats de l'Acadèmia d'Infermeria de la Comunitat Valenciana són l'elaboració d'un reglament intern i de cicles de conferències que coincidixen amb les dates més representatives de la professió infermera.